que a mi més m'ha ensenyat a cultura des de que vam començar a treballar a l'AMD. Em va ensenyar que la cultura és la base, no?, d'identitat d'un país i que és molt important. Nosaltres estem molt contents que estigui avui aquí. Alcem la nostra veu per commemorar el Dia Internacional de les Dones, defensar els nostres drets socials, polítics i econòmics i reivindicar la igualtat efectiva entre dones i homes. Són molts els avenços que s'han aconseguit, però encara queda un llarg camí per recórrer, per erradicar definitivament qualsevol discriminació i aconseguir la plena participació de les dones en condicions d'igualtat en tots els àmbits de la societat. Crec que durant molt de temps no ens hem respectat, no ens hem valorat, no ens hem escoltat. En definitiva, no ens hem estimat. Hem ofegat les nostres reivindicacions, necessitats, pors i amenaces amb paciència, conformisme, comprensió, paraules amb les que hem estat molt ben alliçonades. I crec també que costa més desaprendre que aprendre. Però ho farem. Ho estem fent ja.